l'exposició Francesc Layret, diputat del Sabadell, el fil roig del catalanisme, que va ser l'exposició inaugurada el dia 30 de desembre de l'any 2020, en un context molt complicat en aquell moment per la cultura. Realment, jo que vaig estar de testimoni privilegiat de tot el procés, us puc assegurar que va ser molt complicat i, per tant, crec que té encara molt més mèrit que una exposició d'aquest calibre, amb aquesta qualitat, doncs arribés a veure la llum en un context tan advers i tan complex. Aquesta exposició, com tots sabem també, es va inaugurar en el marc del 100 aniversari de l'assassinat del qui fou diputat electe per Sabadell l'any 1909, Francesc Layret i Foix, i el qual va ser assassinat el 30 de novembre de 1908. També recordar que en aquella època, quan vam fer la inauguració de l'exposició, afortunadament a la ciutat, també vam poder elaborar un programa d'activitats constatades en l'entorn de la figura, que també vam fer que Sabadell, en aquest sentit, fos referent, perquè no va haver-hi grans esdeveniments més en tot l'entorn de Catalunya, i creiem que era molt important per nosaltres, doncs, que això pogués ser així, i es van poder fer diverses activitats que ens van ajudar molt a entendre molt millor la seva figura. És una satisfacció poder presentar un catàleg tan esplèndid com el que tenim entre mans. Està escrit de forma entenedora i amb molt rigor, molt profusament il·lustrat, i posa la ciutat de Sabadell, com comentàvem, com a referent capdavantera en el reconeixement de la figura històrica i política de Francesc Layret. El treball que ha fet en Jordi Serrano és encomiable i va molt més enllà del que segurament es podria esperar, doncs, una persona que fa les tasques de comissariat d'una exposició, perquè, per exemple, va dur a terme personalment més de 20 visites comentades a persones i col·lectius interessats en la figura de Layret. Jo vaig poder ser testimoni de dues. Va ser interessantíssim, evidentment, poder tenir una persona que té pocs coneixements. A més, les dues van ser molt diferents, des del punt de vista molt diferents, i va ser molt i molt interessant, i se li agraeix moltíssim que s'hi vagi prestar. Aquesta tasca es va complementar amb la redacció d'un extens article que es va presentar recentment a la revista Roma, i així mateix també hem d'agrair a la Diputació de Barcelona el seu suport en l'edició del llibre. Un cop els vam comentar el projecte, doncs s'hi van sumar de forma immediata. I agraeixo, per tant, de més en més, la presència dels convidats d'aquesta presentació, que són els veritables protagonistes, el senyor Xavier Domènech, historiador, el senyor Ignacio Rodríguez Roda de Layret, en representació de la família Layret, i, com no, el senyor Jordi Serrano, que intervindran en aquest ordre. Sí. Bueno, bona tarda a totes i a tots. Jo, bàsicament, agraïvo aquesta en la presentació d'aquest catàleg que té com a origen no una exposició, sinó l'única exposició que s'ha fet sobre Francesc Layret a Catalunya, en el centenari de la mort de Francesc Layret, una exposició que, a més a més, espero, crec que pel que he sentit, pugui ser una exposició itinerant, és a dir, en la mesura que és una exposició feta a Sabadell, en la mesura que és l'única exposició amb el doble valor fet a Sabadell, que ja explicaré per què crec que és un valor en si mateix que s'hagi fet a Sabadell, i amb el valor subsegüent de ser l'única exposició que es pugui itinerar en breu per diverses ciutats de Catalunya. Començarà en breu en una ciutat que no sé si pot dir, per tant, molt bé, ja ho dirà en tot cas el responsable d'Autos. I el catàleg en si, Francesc Layret, diputat per Sabadell, el fil roig del catalanisme, jo crec que té un valor enorme. Té un valor enorme, primer pel que aporta, és a dir, aporta una quantitat de material desconegut i net pels historiadors i pel conjunt de la ciutadania sobre la vida i l'obra de Francesc Layret. Crec que això s'ha d'agrair tant al comissari d'exposició, Jordi Serrano, com a la família de Layret, que ha aportat tota una sèrie de material que és absolutament nou. L'altre, per la recuperació de la memòria, diguem, d'un dels grans, jo diria dels molt grans, del catalanisme popular, republicà i d'esquerres de Catalunya, però que en gran part, per la dissort del seu assassinat, en una data tan propera a la seva vida com el 1920, la seva vida no va poder arribar al que hagués estat la consumació del seu projecte, que és la Segona República. I en la mesura d'això hem conegut molt més els que en aquells moments eren més els seus deixebles, companys, però que, diguem, reconeixien en ell el líder més destacat d'aquesta corrent, i hem conegut molt més aquests altres, amb un innegable valor, absolutament innegable valor també,
que no pas del propi figura de l'Airet. De fet, és una vida tràgicament interrompuda, però també és una interrupció en la història popular, en la història del catalanisme, en la història del republicanisme i en la història política de Catalunya. Per tant, material inèdit, recuperació d'una figura que és absolutament central, però és més desconeguda que altres figures, i després perquè jo crec que la interpretació, tant de l'exposició com del català, situa l'Airet on crec que està. Crec que li fa justícia no només en la reconstrucció de la seva memòria, no només en la reivindicació de la seva memòria, no només en l'explicació i en la construcció de la memòria democràtica on l'Airet tinc una presència central, sinó perquè l'Airet, i crec que el català s'ho expressa claríssimament, diguem, és una de les llavors de l'arbre de la llibertat de Catalunya. És a dir, no és tan sols un personatge més important i destacat, sinó que és un personatge seminal en la història d'una part de la cultura política i de la cultura social d'aquest país, que per mi ha sigut la social i política que majors canvis en positiu ha portat al propi país. De fet, el significat de la seva vida, d'aquesta crossa del poble, segons venia Mercè Marçal, cantada per Teresa de Rebull, que deia el Bimba, aquesta cançó, el significat d'aquesta vida denota en els seus 20 anys i escaig de vida adulta una intensitat absolutament enorme. També és veritat que l'època era especialment intensa, també és cert, però és, en poc més de 20 anys, el Francesc Airet ja destacarà clarament en el primer republicanisme i les primeres formulacions del republicanisme catalanista i en la modernització del republicanisme a principis del segle XX, és a dir, serà fundador el 1900 de l'Associació Escolar Republicana, serà fundador de l'Ateneu Enciclopèdic Popular el 1902, que té una, diguem, una dimensió cap a les classes populars absolutament central en la història no només del republicanisme, sinó del propi moviment obrer a Catalunya, però és que molt ràpidament, molt jove, serà tinent d'alcalde de Barcelona el 1905, i no m'agrada quina data, se'ls van dir al Jordi, no sé si el 1909, esdevindrà alcalde de Barcelona per un breu temps, però a més, el Deus, impulsor del pressupost de cultura, reconegut en la tradició dels advocats laboralistes de Catalunya, diguem, com un dels primers, si no el primer, advocat laboralista de Catalunya, és el primer advocat que centra la seva activitat en la defensa dels treballadors i les treballadores en un moment en el qual els treballadors i treballadores eren perseguits, però no només eren perseguits, sinó que eren assassinats en molts casos, i amb la defensa de les classes populars de la classe obrera podia significar, com va significar també en el seu cas, la mort dels propis defensors. És a dir, per tant, diguem, la dimensió de la Airet és absolutament multidimensional, polític, republicà, advocat, diputat de Corts, en molt poc temps generar una figura absolutament enorme i a voltes poc recordada, o poc central com deia, però molt central en el seu moment. És a dir, quan es produeix l'assassinat de Francesc Airet, comença una vaga general a Sabadell que s'estendrà per Barcelona i que s'estendrà per tot Catalunya i que durarà des d'aquí de la seva mort fins al seu enterrament, que el seu enterrament serà un enterrament, una expressió de dol i de ràbia popular a Barcelona absolutament impressionant, en un moment d'una fortíssima repressió, en un moment en el qual, diguem, tant la patronal practicava el pistolerisme i matava no només els dirigents obrers, sinó que aquesta patronal que havia aconseguit, en aquest cas, controlar els resorts de l'Estat de Catalunya, en aquest cas la Capitania General, el governador civil, fins i tot la policia, és a dir, que treballessin pels seus designes, en un moment en el qual es matava pels carrers. No és un moment, diguem, en aquell moment hi ha una repressió enorme, i després de l'assassinat de l'Airet, una assassinat que són les circumstàncies que suposo que tots són conegudes, és a dir, quan acompanya la dona de Lluís Companys va buscar-lo perquè estan a punt de portar-se a Lluís Companys, a Salvador Seguí, hi ha molts més a la presó de la Mola, ell intenta fer el Mola, ell intenta anar, el criden per anar fent les gestions i just quan surt l'assassí, les 20 bales que maten en aquest cas Francesc Airet. Però tots aquests fets ens parlen, i l'exposició ho fa perfectament, ens parlen dels grans moments de la vida de Francesc Airet, però l'altra cosa és el significat d'aquesta vida. I el significat d'aquesta vida és va ser un dels espais, una de les persones que metabolitzen, que fan de nexe entre el republicanisme, l'obrerisme, el catalanisme, el socialisme,
en un moment on no estava tan clar que això estigués junt o que pogués estar junt. És a dir, en aquest cas el catalanisme estava hegemonitzat políticament per la Lliga Regionalista, creiem que no era republicana, no era obrerista tampoc, i molt menys socialista en aquest sentit, però tampoc estava tan clar que el republicanisme esdevingués catalanista. És a dir, és un moment absolutament, i que l'obrerisme també és una dimensió en aquest camp, tampoc, és a dir, l'Airet fa, diguem, per una banda recull, per mi, jo crec que el Jordi, recull en realitat la tradició, recull ell, recull altres, Gabriel Omar, el que serà Marcelí Domingo, Lluís Companys, que és el gran amic de l'Airet, per mi recullen en gran part els fils de la gran tradició popular catalana republicana del segle XIX, que jo vull dir que és una gran tradició popular catalana, però l'actualitzen en el segle XX. És a dir, produeix una actualització absolutament necessària al segle XX, constituint un espai que inicialment és minoritari. L'espai del catalanisme, l'esquerra, la república, és un espai articulat políticament minoritari. Hi ha alguns resultats a l'actualitat, però diguem, no és molt menys hegemònic i no sembla que hagi de ser hegemònic. I ho acabarà sent. És a dir, aquesta aposta de tota la generació de l'Airet acabarà sent fructífera, de fet, construiran en gran part la història d'aquest país. És a dir, ell no ho viurà, de fet, ja ho he dit abans, comparteix la dissort, perquè veiem també el període de l'època, és a dir, hi ha tres grans amics en aquesta història, que són Companys. Companys sempre reconeixien l'Airet el mestre, i de fet hi ha un punt en Companys que d'alguna manera ell pensava que estava vivint la vida de l'Airet, és a dir, que ell estava suplint l'absència del lideratge de l'Airet, i acabarà sent Lluís Companys, president de Catalunya, però Lluís Companys acabarà assassinat també en aquest cas per la col·laboració nazi-franquista el 1940. O sigui, l'Airet assassinat, Companys assassinat, però l'altre gran amic d'aquesta triada, que és Salvador Seguí, el noi del Sucre, el gran dirigent obrer català, diria del segle XX, no sé si ja diria de la història contemporània de Catalunya, és a dir, la persona que modernitza, de la mateixa manera que l'Airet està modernitzant el republicanisme catalanista, Seguí està actualitzant i modernitzant el sindicalisme català, és a dir, fa unes apostes estratègiques que inicialment li porten molts conflictes, però que li acaben portant a ell i a tota la seva generació victòries esclatants. Les 8 hores de la vaga de la canadenca de 1919, que és absolutament brutal, perquè no només aconsegueixen per la canadenca, no només aconsegueixen per Barcelona, sinó que aconsegueixen pel conjunt de l'Estat i es constitueix un dels primers països del món on s'arriba la conquesta de les victòries, és a dir, és una potència absolutament enorme. Bueno, Seguí serà assassinat 3 anys després de l'Airet. I també assassinat, també, en aquest cas, per pistolers pagats per la patronal. Per tant, estem parlant d'una generació que la tragèdia acompanya al seu final, en aquest sentit. Però, i en aquest espai, en aquesta connexió entre Seguí, Companys, l'Airet, ell juga aquest paper de gran connector, de gran connector de tradicions catalanes i tradicions europees. Perquè no és un primer cas del segle XX que Europa no passi l'any. La Revolució Russa, de tots aquests elements europeus. I deia al començament que crec que té molt sentit que en aquesta recuperació de l'Airet Sabadell es posi al capdavant d'aquesta recuperació. El té perquè l'Airet va ser diputat de Sabadell, com s'ha recordat el 1919. Però això gairebé que dic més de Sabadell que de l'Airet, aquí també. Perquè diputats de Sabadell van ser Pi Margall. Pi Margall, el president de la Primera República Espanyola, va ser diputat per Sabadell, i no era de Sabadell. L'Airet va ser diputat per Sabadell, i tampoc no era de Sabadell. I qui va substituir l'Airet com a diputat de Sabadell es deia Lluís Companys, que de fet va ser per permetre que el traguessin de la presó de la Mola de Maó, i quan Companys venia molt per Sabadell, jo diria que els que més venia a Sabadell, i Companys, la lletra era molt, vull dir, no, estaven molt presents, però tampoc no és l'origen de Sabadell en aquest sentit, perquè tantes persones il·lustres de la història del republicanisme i de les esquerres d'aquest país han estat diputades per Sabadell, però això crec que dic més de Sabadell que d'ells, fins i tot, no? La Sabadell és un dels grans espais d'hegemonia del republicanisme i de no qualsevol republicanisme. El republicanisme popular,
pista, clarament escurat en els valors més a l'esquerra, i en aquest sentit Sabadell es constituirà en un espai de lideratges que cercaran representar aquesta ciutat. Per tant, no és estrany que la idea acabés connectat amb la història de Sabadell, com tampoc ho és, si volem ja més en termes simbòlics, que l'últim discurs que va fer Francesc Layret abans de ser assassinat, vilment assassinat, fos precisament el Círculo Republicà de Sabadell. Pocs dies abans, això ja ho seran dos dies o tres abans. No, ni abans. I que, a més, aquella conferència que va fer amb el Círculo Republicà de Sabadell el fes sota una gran quadra, una gran foto, un quadre de Pimargall. Jo crec que és un simbolisme, la ciutat, Pimargall, Layret i el Círculo Republicà és un simbolisme enorme sobre el que suposa per a la història del republicanisme la ciutat de Sabadell. Per tant, tampoc no seria estrany, o no és estrany, que la primera exposició sobre Layret s'hagi quedat fent en aquesta ciutat i que no sigui una exposició, és una exposició evidentment feta aquí, però és una exposició que té una vocació que va molt més enllà, que segur que com a mínim cap a Catalunya en aquest sentit. No sempre la història, els historiadors, la rememoració històrica és capaç de posar-se a l'altura dels seus protagonistes. Això, de fet, no passa sovint. Crec que en aquest catàleg, en aquesta exposició, us heu posat a l'altura dels seus protagonistes. Per tant, felicitats. L'organització a l'Ajuntament de Sabadell i a tu, Jordi, per tirar del carro amb l'exposició, ja no només per aquest catàleg. En Xavier abans feia referència al doctor Carles, no? que vas a l'exposició. Nosaltres també hem anat un munt de vegades, jo vaig anar 4 o 5 vegades portant gent. Les 4 o 5 vegades m'ho va explicar en Jordi i cada vegada vas descobrir detalls nous i bueno, és increïble amb la passió que ho explicava. No? Aleshores, ara us explicaré una mica molt breument el context, no? De per què descobria jo coses gràcies a en Jordi, no? Perquè hauríem de saber, no? Siguin la família nosaltres. Però és cert que allà vam descobrir, si nosaltres teníem una idea d'un personatge important i la part laboral, d'advocat i tal, però clar, allà vam descobrir tot el perfil polític, cultural, no? Que també ara ho apuntava en Xavier, i coses personals, no? Com per exemple que el meu avi és qui va fer la transfusió de sang el dia de l'assassinat, coses aquestes que de veritat que nosaltres no en teníem ni idea, no? I per tant, bueno, contents que hem pogut aportar material, diguéssim, per l'exposició, fotos, coses que teníem per casa, però bueno, al retorn hem descobert moltíssimes més coses, no? que ens fan viure amb molt més orgull una mica la figura del Francesc Layret, no? la dimensió així, en molts i molts aspectes que tenia. No? Aleshores, per exposar-nos de que no sabem tantes coses, una mica el context així més personal, penseu això, no? Que el Francesc Layret eren 5 germans i el van assassinar el 1920, i dels 5 germans només va néixer una persona, un que era la meva mare, no? la Núria Layret. És a dir, que entre els 5 germans només va haver-hi un net, bueno, un nebot, en aquest cas el Francesc, que va néixer curiosament el mateix dia de l'assassinat, però 14 anys més tard. Val? Per tant, quan ella neix, perquè a més l'assassinat va tenir molt impacte a la família i no sé si es va desestructurar o no, perquè és una part que nosaltres desconeixem, quan neix ella, l'única, molt més tard, un matrimoni que ens feia uns anys, que avui en dia és habitual, però que potser ja ni l'esperaven i per tant ja van ser pares grans, en ella doncs no li expliquen res i només ens transmet una mica, des que som petits, sabem que és el Francesc Layret, però l'únic que ens transmet és ui, por, assassinat, va tenir molt d'impacte, no ens ficava en política, no parlem de res i no sé, no ens va explicar res. Potser en ella tampoc li van explicar moltes coses. I a més també va morir jo, la meva mare, amb la qual cosa ara que som més grans, que li haguéssim pogut preguntar, potser des d'un punt de vista així més de maduresa, doncs tampoc ja no la tenim, no? I per tant se'ns ha quedat com una llacuna de desconeixement que bueno, doncs gràcies a aquest centenari, doncs hem pogut recuperar i aprendre un munt de coses, no?
Comentava, i és l'últim punt que faré, comentava una mica això de que de la memòria històrica, no? I aleshores, clar, jo, una cosa que he après en aquestes, en la teva exposició, i també llegint el llibre de Vidal Aragonés, no? És això, que al final no hi ha cap partit polític que se'l faci una mica seu, que el reivindiqui, no? O sigui, ha sigut una mica de tots, no? Però al final ni Esquerra Republicana el té com el seu tant, ni els socialistes l'ha defensat. Aleshores, això fa que políticament ningú l'ha defensat, ningú l'ha portat a la llum. Jo crec que hi ha famílies que quan tenen un personatge històric important, és la família la que té el llegat, explica, apretes amb les institucions, i nosaltres no ho hem fet, tu. Però bueno, tinc la sort que tu sí, ja, i per tant, molt contents que hagis, no sé, per dir una frase així, una mica posat veu, llum i imatges, diguéssim, una mica a tots aquests anys de foscor de l'aire, no? I a veure si a partir d'ara doncs és un personatge un tant més reconegut. Vale? Per tant, gràcies. Gràcies a tots. Avui per mi és un gran dia, no? Perquè surt un catàleg i el regidor en Carles ho deia abans, no? L'exposició es va fer en unes condicions realment increïbles. I es va fer en unes condicions increïbles amb el qual demostra que el virus no se'l van inventar els xinesos, sinó segurament el Foment del Treball Nacional, no? Perquè vam poder venir a visitar l'exposició la gent de Barcelona el dilluns, quan havíem tancat el diumenge, després de prorrogar, i d'alguna manera això no és fàcil, no? La maquinària del museu, de l'arxiu, etc., de prorrogar l'exposició diverses vegades, perquè tot era molt complicat, no? I ja la investigació ja la vaig fer en una situació hipercomplicada, i l'exposició també. A veure, clar, de l'Anselm Clavé sabem que va fer els cors de Clavé, no? Però no sabem que si la Primera República hagués durat una mica, ell probablement hagués sigut ell o Baldomer de Gustau o de Fontserrà, depèn de com s'ho imagini, el primer president de l'Estat català federat d'una república espanyola. I això no ho sabem. Sabem que hi havia uns cors de clavé. Sabem que hi ha el Narcís Monturiol que va inventar el submarí, però no sabem que volia la república comunista. Així està mal. No, ara seria llarg d'explicar, però les coses són així. Llavors sabem que hi havia l'Airet, que era advocat de treballadors, que efectivament ho era, en un moment pràcticament no existia dret laboral i que defensava els treballadors bàsicament de causes penals. I ens queda Francesc Layret, advocat de treballadors. De fet, en el rètol que hi ha al carrer Francesc Layret de Sabadell, hi diu això. Però això amaga totes les tres coses, el submarí, els cors, i això amaga una gran veritat de la qual jo no era conscient. I vull començar pels agraïments. Bueno, en primer lloc a l'Ajuntament de Sabadell, que en un ple municipal decideix fer una sèrie de coses al novembre del 2019 o l'octubre, no recordo, i que em donin la confiança de fer una exposició. En segon lloc, a la Diputació de Barcelona, perquè ha sigut clau també per l'edició del catàleg. Un agraïment molt especial a Joan Comas Olives i al Genís Riber per la seva tenacitat, perquè organitzar una conya d'aquestes és realment molt complex. Hi ha 24 institucions i 50 persones que han ajudat a fer-ho. Però vull fer un agraïment molt especial a Jaume Torrella, que és el que ha dissenyat i ha fet el llibre. I un gran agraïment perquè, home, són molt bons, són tan bons que haguessin pogut fer llibre ells sols, sense mi, diguem-ne, no? I que han aguantat el que no està escrit, a més a més, tant en l'exposició com ara en el catàleg, les manies i les neures d'un comissari d'exposició. D'aquesta foto la vull més petita, aquesta la vull més gran, el títol ha d'anar així, l'altre ha d'anar així i tal, que jo hi ha hagut algun moment que fins i tot hagués engegat a fer punyetes a mi mateix, no? Hi ha un gran agraïment a Jaume, perquè realment el llibre jo no n'he fet mai cap tan maco i dubto que en torni a fer mai cap tan maco i tal. A veure, jo en el catàleg, el que vaig, tant al catàleg com a l'exposició, vaig intentar desaparèixer
i que apareixés tot el que es pogués el propi Francesc Layret amb el que deia per cròniques o el que havia escrit, no? I només, diguem, posar coses una mica de context. L'exposició, bueno, el catàleg, efectivament, i l'exposició és la més gran mai feta a Catalunya, Espanya i al món, no? Jo vaig quedar tercer en una prova al Club de Natació Sabadell, quan era petit, vaig quedar tercer, tothom em felicitava. És que n'hi havia tres. Els altres dos van fer tres piscines, jo encara anava, no? No sé si es ben bé una mica el mateix, però, home, és trist, de totes maneres, que amb 100 anys, i sobretot a veure amb els 40 anys de democràcia, diguem-ne, perquè durant el franquisme és evident que no es podia fer, la Generalitat de Catalunya no hagués encarregat algun tipus d'acte o homenatge, fins i tot ara jo crec que algun dia se li hauria de fer un homenatge. No? Bé, un agraïment molt especial a la família, o sigui, capítol especial, perquè clar, els historiadors diguem, són feliços, el Xavi donarà la raó, amb coses que potser després mirant el catàleg no ho serà tant, no? Però a mi em va trucar un amic meu que viu a la Vall d'Aran i em diu: Serrano, conec una amiga meva que de segon cognom es diu Layret i voldria que un historiador de Sabadell li expliqués la relació de Layret amb Sabadell, no? Jo estava fent això, no ho sabia ningú. I dic: home, Miquel, o sigui, dels 217.000 habitants, no sé quants n'hi ha de Sabadell, has anat a donar amb el que segurament hi entén més de Sabadell, quasi segur, diguem-ne, no? Però bueno, aquesta dona em va donar la pista per trobar-lo amb ell, no? I és quan el vaig trobar amb ell, etc., i vam començar a parlar, hòstia, i jo vaig estar com, no sé, una setmana sense dormir, i ho dic de veritat, és a dir, hòstia, trobar. I després quan em va començar a dir que hi havia coses, fotos, no sé què, més setmanes sense dormir, i al final, diguem, van anar apareixent fotos, van anar apareixent objectes, van anar apareixent coses, no? I cada vegada una alegria, veu donar molta alegria, molta felicitat la família Rodríguez Roda, Layret, amb el qual el meu agraïment és infinit. El dia que vaig tenir la carpeta amb fotos i vaig tenir les meves mans, que ho va venir a portar a sobre, va venir a portar a casa, és a dir, jo li vaig dir: jo vinc on sigui, igual caminant vinc a Girona si cal, però em porta això, i aquell vespre vaig començar a mirar les fotos i hi havia una que era Francesc Layret als 2 anys, que només s'havia publicat aquesta foto a partir de còpies de la Campana de Gràcia de l'any 29, amb una qualitat lamentable, perquè és fer una còpia d'un diari, diguem-ne, no? Jo tenia l'original, hòstia, no? I llavors tots els dies intentant mirar de totes les fotos qui era Layret quan tenia 15 anys o 20, quina cara devia fer i anar-ho descobrint, no? Amb la qual cosa, i llavors tots els objectes que vam trobar, el rellotge, tot això, van ser alegries immenses. No? I a més, també en les visites diem, que vam fer a l'exposició, va ser una cosa realment extraordinària que jo recordaré tota la vida, no? Perquè tenia allà, diguem, els nens del germà de Layret a l'exposició, i hòstia, són coses que en la vida no et passen massa sovint, i li ha donat tot això, tant a l'exposició com a mi personalment, una part de màgia, una part d'emoció, que difícilment en la història els historiadors treballem en papers i, no sé, pot emocionar més o menys, però no vius aquestes situacions. No? Home, hi ha més de 15 fotos originals mai vistes de Layret, el rellotge, un moble probablement del despatx de Layret, el llibre d'homenatge que encarrega Companys a l'any 37 i que es fan un de luxe i li donen a la família i el guardaven amb la carta del Branzuel, el seu secretari particular, i això ho veureu al catàleg, no? Ostres, són coses, hi havia una bandereta catalana, que la bandereta catalana hi havia tots els rols i també hi ha totes les pàgines, una mica és l'emoció del llibre aquest, no? I a més, una altra cosa que va ser super emocionant, i és, vaig veure que hi havia un llibre les últimes 24 hores de Francisco Layret, de Francisco Madrid, Buenos Aires 1942, i vaig intentar comprar-lo per internet, no anaven els avions,
No hi havia manera, al final vaig aconseguir el pavelló de la República, permís especial dels que estan aquí, perquè clar, tot estava tancat, me'l van deixar, una cosa que normalment no es fa, deixar un llibre d'aquests, no? I l'obro, i estava dedicat a Serra Moret, al Francisco Madrid, i Francesc Madrid. I començo a llegir, i hòstia, de les, no era les últimes 24 hores de la nit, sinó més o menys les últimes 48, i veig que de les últimes 48, 30 passen a Sabadell. Hòstia, jo, bueno, no m'ho podia creure. I explica hora a hora, i aquí ho trobareu, clar, per això jo crec que no ens passa mai. Xavi, no, tu què? Això en saps més, però que saps on van arribar, amb qui van arribar, qui els van a saludar, van anar al círcul, no? Hi havia unes taules de marbre, llavors des de l'arxiu vam trobar el Genís, on, o el Joan, no me'n recordo, unes fotos de les taules de marbre del círcul. Després van anar a l'hotel Espanya, van sopar allà un comissari els amenaça. O sigui, bueno, un nivell de detall que, home, el qui vulgui saber, a la revista Arraona hi ha notes a peu de pàgina. O sigui, tots els que siguin tiquismiquis i que pensin que l'exposició i en el catàleg, jo m'ho he inventat, perquè com que soc de Sabadell i tot això, efectivament veuran que efectivament va venir Sabadell i va passar totes aquestes coses, però és d'una emoció realment increïble. I això ho sabem per aquest llibre i també per algun altre document en la campanya de Gràcia del 29, etc. I efectivament, com deia el Xavi, una cosa molt significativa, i és que el nou republicanisme del segle XX se l'inventen uns quants, però entre ells Francesc Layret, no? I és molt simbòlic, perquè aquí els historiadors moltes vegades fan etapes de les coses, no? I és molt simbòlic que el dia abans de morir el Círcul Republicà Federal de Sabadell faci una conferència sobre Pimargan, que és la conferència ritual tradicional que cada any feia, no? Bueno, perquè, diguem, ajunta fa de fil entre altres coses el que en deien el pacte sinalagmàtic i la nova formulació del segle XX, que és el dret a la lliure determinació dels pobles, i a la mateixa idea d'un projecte nacional i un projecte socialista, no? I això realment jo trobo que és extraordinari, i jo no n'era conscient tampoc de la transcendència d'això, no? També moments màgics com el de descobrir, també amb l'ajuda de Vidal Aragonés, etc., que la cançó de Teresa Rebull, Les 20 bales, que feia referència al Xavi, les cantava Teresa Rebull de 16 jutges, perquè en realitat, i això tampoc ho sabia, es deia Teresa Soler Pi. O sigui, el Teresa Rebull era el nom artístic. Teresa Soler Pi era la filla de Pi, de Balbina Pi, la gran dirigent feminista del Círcul Republicà Federal, que quan fa l'última campanya de Francesc Layret està embarassada de 6 mesos de Teresa Rebull. No, hòstia. Bueno, són coses que quan les vas descobrint i quan veus, a veure, això com ho posaré? No sé, quan vaig veure el llibre 24 hores de l'aire de parlar a Sabadell, dic, hòstia, això no sé com ho farem, però la posició l'hem de posar. Bueno, i també pel mig hi ha la història de la façana a l'Ajuntament, que en el llibre també hi ha una referència, és a dir, hi ha una gran placa. O sigui, abans de fer la conferència normalment anaven i feien un homenatge a Pi Margall a la façana de l'Ajuntament. I li posaven bombetes i la il·luminaven. No sabem segur si aquell dia Francesc Layret en diria, però és molt probable, a la façana a la dreta. I quan van entrar els feixistes, van treure la placa, la van destruir i van fotre una placa amb el comunicado de la victòria. No? El fotut és quan arriba la democràcia d'aquest... Bueno, uns iaios del Front Nacional se n'en recorden que hi ha la placa i van el primer dia que entra Antoni Ferrés amb una escala i un mall per trencar-la. Surt el Ferrés i diu, bueno, això ja ho traurem d'una forma més civilitzada. Però ningú se'n recorda tornar a posar una placa, perquè el text, després de molts, amb el Genís i amb el Joan i tal, hem acabat trobant el text i una foto de lluny, etc. Però bueno, la placa no hi és, però podíem posar-ne una, perquè la plaça del davant es deia Pi Margall. I aquesta plaça es deia Pi Margall des de 1903 o 2, no des de 1936, amb el qual, home, algun dia també hauríem de tornar a posar la placa Pi Margall. Hi ha un detallet que no em resisteixo a repetir-lo, no? Però en el Círcul Republicà Federal, on fa la conferència, hi he estat moltes vegades, i qui li demana a ell, en el Francesc Layret, que sigui diputat,
Hi ha enterrat un bus de primer gran. Encara ara hi ha enterrat un bus de primer gran. No? I això es conjuren el dia abans d'entrar a les tropes nacionales a Sabadell, quatre dirigents republicans, d'enterrar-lo en un lloc i quan arribi la democràcia desenterrar-lo a un altre lloc, una altra vegada al lloc, que era un monolit a l'entrada del circuit republicà i encara és el pati, per dir-ho ràpid. Bueno, això està enterrat i el Genís i el Joan van descobrir no el bus, sinó el bus de guix en el qual van fer la còpia del que està enterrat. I està també en el catàleg i tal, també coses una mica màgiques de anar-nos passant a les 12 de la nit un dia tot de fotos per WhatsApp a veure si les fotos i el bus que havien trobat realment coincidien, no? Bueno, també és sorprenent que hem acabat sabent recentment qui va pagar l'assassinat, quan va pagar l'assassinat, on es va pagar l'assassinat i on els pistolers van celebrar l'assassinat. I tot això també ho podeu veure aquí, 40.000 pessetes, Matías Montal de Rovira, etc. No? Jo, clar, per què el van matar? El van matar Francesc Layret per moltes raons, però una d'elles que no li perdonaven, i jo crec que el poble de Sabadell està en deute amb Layret, és que va defensar els sabadellencs obrers a límits que posaven en perill la seva vida. Per exemple, ahir denuncia al Congrés de Diputats les tortures a la caserna de la Guàrdia Civil de Sabadell amb pèls i senyals, amb un llarg discurs. No? Amb això davant del ministre de l'Interior, que és el que donava les ordres de fer-ho, té molta valentia i molt mèrit. No? Però també va fer una cosa que jo també desconeixia, és que, clar, segurament era, home, jo en la revista Rona i aquí en continc, però avui deixeu-me dient que doni una mica més la meva opinió, no? Però aquí només ho apunto, però clar, el dia que el maten, aquella tarda està escrivint una carta a algú de Madrid, a algun dirigent, hoy he hablado, y diu, hoy he hablado con Seguí de todo esto y creo que por su parte nos hallaríamos, por su parte no hallaríamos obstáculos, por parte de la CNT. ¿Cree usted que los socialistas estarían dispuestos a incluir en su candidatura a Pestaña a cambio de que por Barcelona presentáramos? I aquí s'acaba la carta que tenia mig escrita. Aquella mateixa tarda, mentre escrivia això, una mica abans, es reuneix amb dos dirigents del PSOE, Ramon Lamoneda i Antonio García Cajillo. I el que estan fent és una candidatura entre el republicanisme catalanista i els socialistes, la UGT i per primera vegada la CNT, que sembla que amb l'equicència de Salvador Seguí fan una candidatura. Bueno, i al cap d'uns minuts l'assassinen. Això fa que Salvador Seguí, quan se n'entera, quan està a Menorca, diu, ja saben el que han fet els vins. Sí, clar, ja saben el que han fet, han avortat la gran operació que només podia fer Francesc Layret a Espanya, perquè tothom li reconeixia una capacitat increïble. Quan hi vaig acabant, bueno... hi ha un fet destacat, que no em resisteixo, que això li deia que el meu germà Josep, que el tenim aquí, i és que m'ha ajudat molt. I una de les coses que va trobar, és d'aquestes coses que, clar, tres setmanes de felicitat, i és que hi havia una famosa... O sigui, el Partit Republicà Català demanava l'entrada a l'Internacional Comunista, no? I hi havia referències llibres d'història, que hi havia una conferència de Layret parlant d'això, de la creació d'un partit comunista. I no, només hi havia referències de diaris de dretes criticant-lo. Però Josep va trobar una ressenya de la famosa conferència de Francesc Layret, molt llarga, sobre la creació d'un partit comunista català, amb un diari de Madrid, conferència feta on? A Sabadell, al Círculo Republicà Quadrat. Gran emoció, vam posar l'exposició que anava una mica tapada a la revista Rona, fet una transcripció sencera perquè hi és d'aquestes coses que també donen molta felicitat, no? I, clar, a nivell de microhistòria, no? Haver trobat la carta de Layret que accepta la proposta del Círcul Republicà Federal, una foto de la carta i tots aquests detalls de la vida de Layret, m'ha semblat extraordinari, i també la carta de Companys,
quan hi ha escollit diputat per Sabadell, surt de la presó i escriu als electors de Sabadell: costi el que costi, encara que ens costi la vida, oh amic Layret, jo seré digne de tu, no callarem davant d'aquesta persecució contra els productors. Bé, l'última cosa és que en l'acord del ple de novembre, l'Ajuntament de Sabadell del 19, d'això hi havia l'acord també de fer un monument. I jo aprofito aquesta ocasió, i en els propers dies ho faré, del que em sembla que es podria fer. I és, home, l'Ajuntament de Sabadell i els sabadellencs vam pagar un tros al de Barcelona. I 500 pessetes, i aquí trobareu les proves de tot això, no? Home, hi ha una part que seria nostra. Hi havia una proposta de fer un monument aquí, i de fet, gran sorpresa en un lloc inesperat, en el fons Simó Bach, vam trobar una foto de la maqueta del que s'havia projectat a Sabadell, però la maqueta. Intentant trobar una solució, jo crec que seria bo que la figura central del grup escultòric de Barcelona, que és una dona amb una torxa que representa la llum contra la foscor, etc., es portés a Sabadell. Avui, per fer una còpia no cal desmuntar les coses, es pot fer en 3D. I el lloc, clar, es deia un lloc a prop del Círcul República Federal, però hi ha pocs llocs a Sabadell on això es pugui fer. Jo el que proposo és que sigui en el solar, a la plaça que s'ha creat al carrer Francesc Layret, que és molt gran, i que a més també està bé donar elements d'identitat a llocs que no en tenen massa gent, perquè hi ha dues fàbriques que s'han fet pisos amb el qual està bé. I acabo amb una idea de Josep Fontana, que explica que Nikita Khrushchev, a la Unió Soviètica, als bons temps de la Unió Soviètica, va dir: els historiadors són gent perillosa, capaços de tombar-ho tot cap avall. Convé vigilar-los. Bé, jo en catàleg he intentat, en exposició de catàleg, he intentat fer una mica això, no? Tombar-ho tot cap avall, i espero que us agradi, que acabo amb l'epitafi de Layret, que en realitat és citat de Lluís Companys, i a la revista Rona explico més o menys on jo m'imagino que el va sentir el Companys en Layret dir-ho, segurament en el Círcul República Federal, i és: els que no creiem en religions d'ultratomba creiem però també en la immortalitat, el solc que el nostre esforç prepara per l'obra de demà, el rastre que la nostra vida deixa en el record de les generacions futures. Gràcies.